anem a executar el pisicatge. Pisicatge és un joc per als més menuts. Tenim així una sèrie de jocs disponibles. Per exemple, aquest, que el que n'hi ha que fer és per aprendre a utilitzar el ratolí. N'hi ha que moure el ratolí per tota la finestra i se va destapant una imatge. Entonces, es tracta de passar tenim a la vella. Iou! És igual, en este cas, tenim abelles. Vale. Aquest és per a fer fotos. N'hi ha que fer fotos en els punts de la finestra on canvia el, vegeu? Ahí, exacte. Tenim que fer 6 fotos. Un altre, anem passant per la finestra fins trobar, exacte, així n'hi ha un altre, molt bé, i per últim, ahí, un altre, vale. Encara, este ja ho havíem fet, no? Doncs, ahí, este, molt bé. Ara ja els tenim tots.